La primera seria, bé, com es pot conceptualitzar aquesta problemàtica i quines teories ho estan discutint. En segon lloc, per què puja el preu de l'habitatge, quines han estat les polítiques que ho han impulsat i quines implicacions tenen. I finalment, quines desigualtats i divisions socials i especials se produeixen amb les lògiques d'aquests mercats immobiliaris. I el que per mi seria ara mateix la qüestió clau seria quin paper juga l'habitatge en la desigualtat i en la estratificació social i especial. La conceptualització de la qüestió de l'habitatge, o si voleu, la controvèrsia, no? De la problemàtica de l'habitatge sorgeix de la seva doble condició de, per una banda, l'habitatge com un espai de reproducció, és a dir, una llar, allà on es desenvolupen la major part dels treballs de reproducció social i de les tasques de les cures, de manera, no?, que veure's desproveït d'un habitatge, d'un sostre on això plugar-se, és de les situacions més complicades i perjudicials, tant materials com psicològicament per la vida. I per l'altra banda, l'habitatge és una mercaderia, és a dir, és un bé de mercat que esdevé en negoci immobiliari i que explica una producció de ciutat dirigida pel principi de maximitzar beneficis. Per tant, aquesta és una doble condició que presenta contradiccions i que són l'arrel del conflicte actual de l'habitatge. Un conflicte, en definitiva, que emergeix en el moment en què s'ha prioritzat l'habitatge com un negoci en lloc de l'habitatge com una llar, no? És a dir, que s'ha prioritzat el valor de canvi per sobre del valor d'ús. Aquest procés s'ha intensificat específicament a través de l'integració dels mercats immobiliaris dins l'esfera financera amb el que s'ha anomenat financiarització de l'habitatge. Que la financiarització, doncs, la financiarització ha estat un concepte ja molt discutit durant les dues darreres dècades i s'ha estudiat des de principalment tres enfocaments o tres escoles. El primer enfocament s'ocupa dels processos d'acumulació de capital i de generació de beneficis. Des d'aquest enfocament s'entén la financiarització com un model d'acumulació en què els beneficis se produeixen cada vegada més a través de canals financers que a través del comerç i de la producció de mercaderies. El segon enfocament s'ocupa de l'àmbit empresarial i de la governança de les empreses. I des d'aquest punt de vista, el que s'afirma és que el sector financer ha passat de ser un facilitador del creixement econòmic per a altres empreses a ser un sector de creixement en si mateix. Després hi hauria un tercer enfocament que refereix en el nivell individual i estudia com la financiarització de la vida quotidiana conceptualitza les persones com a inversors en capacitat d'entrar en la lògica de consum del crèdit i del deute accedint a mercats financers democratitzats, no? que se diuen així. Bé, hi ha diversos tipus de financiarització, dels aliments, de la natura, però malgrat tot formi part del mateix procés, la que ens ocupa ara seria la financiarització de la ciutat i de l'habitatge. Bé, la financiarització de l'habitatge ha tingut lloc, per tant, a través de la connexió entre l'esfera immobiliària i l'esfera financera. És a dir, que els mercats immobiliaris s'han integrat en els mercats financers i això ha conduït a un procés de conversió de l'habitatge en un actiu financer. Aquest fet implica que quan comprem o venem habitatges, allò que estan comercialitzant ja no és l'habitatge en si mateix, sinó és el dret d'apropiar-se de la seva renda urbana expectant, no? L'hegemonia d'aquest paradigma ha conduït a l'expansió de les finances cap als entorns construïts en l'objectiu de millorar més que el seu valor d'ús, el seu valor de canvi per a les ciutats i fent que aquestes, per tant, se valorin més com un negoci rendible que per la seva habitabilitat. I, per tant, així és com creix el preu de l'habitatge i la seva rendibilitat. Bé, tots aquests processos de financiarització de l'habitatge han aprofundit en la producció de desigualtats. Aquestes també s'han estudiat des de diferents branques de les ciències socials, tot i que, evidentment, estan interrelacionades entre elles. En primer lloc, des de la geografia crítica urbana i l'economia política,
ho han treballat com un procés de desenvolupament geogràfic desigual, i així la financiarització s'ha considerat com un procés d'obertura de noves fronteres en els mercats a través de processos com d'acumulació per despossessió. En aquests estudis, les desigualtats que es produeixen a través d'aquesta financiarització se consideren processos que estan travessats per la dimensió de classe. I la gentrificació és un dels exemples més treballats en aquesta línia. En segon lloc, els estudis urbans també fan anàlisis sobre la segregació residencial que mostren les desigualtats des de diferents eixos, com classe, gènere, edat, nacionalitat, origen, etc., com un procés d'exclusió financera. D'aquestes perspectives també s'han vist molts estudis de processos de gentrificació. I en tercer lloc, l'economia política feminista, les geografies feministes interseccionals i els estudis feministes analitzen també la financiarització com un procés de privatització i invisibilització de les activitats de reproducció social que incrementen les desigualtats per a les dones. S'analitzen les arrels patriarcals de la financiarització i les desigualtats que produeixen a través del procés fonamentalment de la privatització de la reproducció social, i que aquest és un procés lligat a la intensificació de l'endeutament i de la divisió sexual del treball que produeixen desigualtats i explotació per a les dones. Anem a veure ara com s'implementa la financiarització d'habitatges a l'estat espanyol. Podríem dir que hi ha hagut dues etapes de polítiques de financiarització immobiliària. La primera va des de mitjans dels anys 90 fins a l'esclat de la bombolla immobiliària el 2008, i la segona començaria a partir del 2012 i encara se segueix desenvolupant. La primera fase se va centrar en mecanismes de financiarització d'habitatge en propietat a través de polítiques com la liberalització del mercat hipotecari, per exemple, articulant l'accés en el crèdit barat com a forma generalitzada d'accés a l'habitatge, i també a la titulització hipotecària. També se va implementar la liberalització del mercat del sòl amb l'aprovació de la llei 698 sobre el règim del suelo i valoraciones, que entre d'altres reconeixia com a valor del sòl l'equivalent en el benefici empresarial ja abans de que s'executat l'actuació urbanística. I després també hi va haver aquestes polítiques de reducció de l'habitatge públic i d'una fiscalitat favorable a la compra d'habitatge. Com és prou conegut, en aquest període i amb aquest paquet de mesures es va consolidar allò que s'havia impulsat el franquisme de la construcció de la societat de propietaris. Bé, després de la crisi del 2008, que donava per esgotats aquests mecanismes financers immobiliaris de la bombolla, se va optar per intensificar el model i se van articular nous mecanismes de financiarització, però aquesta vegada cap als habitatges de lloguer. Per així, després del rescat bancari i la creació de la Sareb, se varen impulsar les Socimis i el lloguer turístic, que aquestes han estat les protagonistes de l'increment del preu del lloguer durant aquests darrers 10 anys. I també de lo que s'ha anat articulant com el que se podria anomenar la societat de rendistes. Actualment s'estan desenvolupant noves arquitectures digitals i financeres que continuen aprofundint amb aquesta financiarització del lloguer d'una manera que és molt complexa, però que aquestes apunten al que està per venir. No? Algunes d'aquestes són, per exemple, les start-ups o el crowdfunding immobiliari, o una, per exemple, és la tokenització immobiliària, que consisteix, per exemple, en la transformació de propietats físiques en actius digitals amb l'ús de la tecnologia blockchain. Això permet que els inversors comprin fraccions de propietat a través de lo que s'estan anomenant els tokens digitals. Doncs totes aquestes polítiques s'han traduït en la revalorització immobiliària que mostra el gràfic i des dels anys 90 ha presentat aquestes dues fases alcistes. La que va començar a mitjans dels 90 i la que comença a partir del 2012. Una revalorització que evidentment ha estat un procés geogràfic desigual i que, com mostra aquest mapa, ha estat més intensa a les àrees metropolitanes i en els espais turístics. Si vos hi fixeu, a Eivissa i Formentera destaquen amb uns colors diferents
que van dels 4.500 en els 9.000 euros el metre quadrat com a mitjana del municipi. Bé, a Eivissa, després de Formentera, és el municipi que té un preu mitjà de l'habitatge en venda més elevat d'Espanya. El preu mitjà de venda se situa gairebé a 6.000 euros el metre quadrat, perquè com ens situem, és de Barcelona, municipi, Barcelona municipi, és de 4.250 euros el metre quadrat i és de Madrid també uns 4.200 euros el metre quadrat. Balears en conjunt també té un preu mitjà de 4.200, com és de Barcelona i Madrid, que és la meitat des de Formentera. Tot i això, per trobar uns preus equiparables i similars als de la ciutat d'Eivissa, haurien d'anar, per exemple, en el barri de Sarrià o Sant Gervasi, que tenia un preu de venda de 5.500 euros al metre quadrat en el gener del 2024, segons Idealista. Pel que fa als lloguers, actualment a Eivissa només hi ha 10 habitatges a menys de 2.000 euros al mes per llogar i les més barates tenen uns 30 metres quadrats i se lloguen a 1.800 euros al mes. No obstant, si comparam el preu del lloguer amb les de les hipoteques, també podem afirmar que el preu mitjà del lloguer està per damunt del preu mitjà de les hipoteques. Així, el preu de la hipoteca se situa a uns 670 euros en el mes, mentre que el de lloguer se situa a 950 euros al mes. Per tant, d'acord amb aquestes dades, el cost del lloguer és el més elevat que el de la hipoteca. I de la mà de la revalorització patrimonial i de l'increment del preu de l'habitatge hi lliga la rendibilitat de la inversió immobiliària. Aquesta imatge mostra l'evolució de la rendibilitat de l'habitatge, on se veuen també aquestes dues onades, la de l'habitatge en propietat i la de l'habitatge de lloguer. I en paral·lel a la pujada dels preus i la rendibilitat, se vincula l'increment de la inversió immobiliària per part d'estrangers, que esdevé en el mateix temps un altre element, no?, que impulsa la pujada dels preus. Aquest gràfic mostra que, mentre que encara que no hi hagi informació desagregada per municipis, en el conjunt d'Espanya l'inversió estrangera és del 20% i en canvi a Balears i també a Santa Cruz, per exemple, com a territoris més turistitzats, el percentatge de l'inversió estrangera és el doble, no? El 40%. I no obstant, contràriament a la pujada dels preus de l'habitatge, els salaris mitjans en termes reals han disminuït, malgrat les puges nominals. Un fet que genera una creixent disparitat entre preus i salaris. A Espanya, els darrers 10 anys, el preu mitjà del lloguer ha pujat un 51%, mentre que els salaris han pujat un 3,5%, i a Balears, els darrers 10 anys també, el preu mitjà del lloguer ha pujat un 97% i els salaris han pujat un 7%. Aquest representa, per tant, un element clau en la producció de desigualtats, ja que condueix a situacions com que, per exemple, et genera més ingressos el negoci immobiliari que fer feina, no? O que els treballadors i les treballadores eivissenques hagin esdevingut treballadores pobres, o que els professionals com metges o professores no els hi surti a compte venir a treballar a Eivissa perquè han d'invertir una part del seu salari massa alta en l'habitatge i per tant no els hi surt a compte. Bé, doncs per entrar ja específicament en les desigualtats i les divisions que se van generant a través d'aquests processos de financiarització, m'he plantejat en primer lloc veure com és l'estructura de la tinença, de l'ús i el consum de l'habitatge de les persones residents a Eivissa. També volia veure el perfil i les característiques de cadascun d'aquests grups en funció de la seva situació d'habitatge. Després, en segon lloc, volia entrar en tres d'aquestes situacions específiques i veure els propietaris i la concentració de la propietat, veure com és el rendisme immobiliari i els rendistes, i també els llogaters i l'empobriment que s'està donant pel lloguer. I en tercer lloc, analitzar de quina manera l'habitatge pot ser un element clau per tenir un estatus determinat i si juga un rol en els processos de mobilitat social i especial. Abans d'entrar en aquesta anàlisi, vull apuntar que les dades que he utilitzat
per fer aquest estudi, provenen d'un estudi que vàrem fer a Eivissa el 2022, un estudi que va ser contractat per l'Ajuntament d'Eivissa i que va ser gestionat per la Fundació Universitat Empresa de les Illes Balears. Bé, l'objectiu principal d'aquest estudi era bàsicament elaborar una anàlisi integral de la situació de l'habitatge a Eivissa i les seves desigualtats. Per això es varen dur a terme principalment les següents tasques. En primer lloc, varen fer una revisió del cens i del padró municipal d'habitants porta a porta, en la que se varen recollir dades sobre l'ús de l'habitatge, règim de tinença, els preus del lloguer i de les hipoteques i el número de persones que estaven vivint a cada habitatge. En segon lloc, se va elaborar una enquesta interseccional sobre habitatge i desigualtats. Va ser una enquesta que és representativa de tota la població del municipi d'Eivissa. Varen ser unes 1.042 enquestes. I en tercer lloc, se varen fer entrevistes en profunditat a persones propietàries amb diferents perfils. Bé, doncs en primer lloc, per veure com és l'estructura de la tinença, l'ús i el consum de l'habitatge de les persones residents a Eivissa, he agrupat a les residents en funció de la seva relació amb la propietat immobiliària, amb el règim de tinença en el que viuen i en l'ús que en fan. En aquests grups que se creen els he anomenat situacions d'habitatge. És a dir, crec que aquesta classificació pot oferir una visió clara de com està organitzada la ciutat en relació amb els privilegis o amb els conflictes que tenen els diferents grups socials en funció de la seva situació en els mercats immobiliaris. Així, per tant, és situat a dalt com a grup més privilegiat en els rendistes immobiliaris. Aquest grup és del 10% de tota la població. En segon lloc, apareixen els que tenen habitatges secundaris en propietat. Aquest és un grup des del 9% de la població. En tercer lloc, els que viuen en un habitatge que és de la seva propietat, que són el 22%, i en quart lloc vendrien les persones que estan hipotecades, que són quasi el 10%. Aquests quatre primers grups no són excloents entre ells, ja que una mateixa persona podria pertànyer a diferents grups. No? Després, en cinquè lloc, vendrien les persones llogateres. Aquest és el grup més nombrós i és que està creixent més les darreres dècades i actualment a Eivissa agrupa el 47% de la població. A continuació, apareixen aquelles persones que no paguen habitatge per viure, ja sigui perquè els ho han cedit, perquè conviuen amb una altra persona que el paga o que no és el propietari, o també perquè l'empresa en la que treballa li paga el seu lloguer. No? També hi ha els que ocupen, els que viuen en furgonetes i en barques, i el total d'aquest grup representa el 20% de la població. I finalment, en el darrer grup, que seria el més discriminat, serien les persones sense sostre, que són 1% del total de la població. En segon lloc, en aquesta figura podem veure el perfil socioeconòmic i demogràfic de les principals situacions d'habitatge. Serien els rendistes, els propietaris, els que no paguen habitatges, hipotecats, llogaters i els sense sostre. En concret, podem veure el gènere, la nacionalitat, l'edat i els ingressos de treball. D'aquí podríem destacar, entre altres coses, però, que la qüestió de gènere se visibilitza a les persones sense sostre, que és un grup masculinitzat. La nacionalitat espanyola és hegemònica per les situacions d'habitatge més privilegiades. En canvi, per als llogaters també és rellevant la del sud global. Pel que fa a l'edat, rendistes, propietaris i hipotecats se situen sobretot a la franja dels 46 i 64 anys, mentre que llogaters i sense sostre se situen en edats més joves, dels 31 en els 65. I en relació als salaris, sabeu que sense sostres no tenen ingressos i que els llogaters, hipotecats i rendistes comparteixen majoritàriament una categoria d'ingressos mitjans. Amb aquestes gràfiques he intentat recollir una mirada interseccional i també amb els eixos de gènere, nacionalitat i edat els percentatges de persones amb un mateix perfil que viuen en un habitatge en propietat, hipotecat o de lloguer.
Aquí els resultats mostren clarament que la nacionalitat i l'edat serien els principals eixos de discriminació pel que fa a la tinença. Entre els grups de propietaris són molt majoritàriament espanyols, europeus i de més de 65 anys i una mica minoritàriament de 45 anys. Entre els grups dels hipotecats destaquen els espanyols de 30 a 64 anys i entre els grups de les persones llogateres destaquen les persones joves del sud global. Aquests serien una mica els perfils. Bé, si mos endinsant ara la situació dels propietaris, com he apuntat abans, el 35% de la població de la ciutat d'Eivissa és propietari d'habitatge. Entre aquests, quasi el 10% la lloguen i no tenen rendes immobiliàries, el 22% usa els habitatges que té per viure-hi, el 18% té habitatges secundaris que pot llogar-los o no i el 9% encara està, bé, està endeutada pagant el seu habitatge. D'entre aquests propietaris, anem a veure com se concentra la propietat. Aquesta taula classifica els propietaris i els habitatges per tipus de tenidors. És a dir, el 80% dels propietaris té un sol habitatge. El 17% dels propietaris són petits tenidors, l'1,5% dels propietaris són mitjans tenidors i només el 0,5% dels propietaris són grans tenidors, però tenen el 10% del parc immobiliari. Per tant, d'aquestes dades podria entrar una conclusió fonamental sobre les estructures de la propietat, que és que se podria dir que en la seva totalitat la propietat immobiliària no està concentrada, però que com més gran és el tenidor, més concentració d'habitatges posseix. Ara anem a enfocar-nos en com és el rendisme immobiliari a la ciutat d'Eivissa. Bé, doncs, a Eivissa hi ha unes 4.000 persones que lloguen els seus habitatges i n'extreuen rendes. Aquestes rendes representen gairebé el 10% de la població. El volum de negoci que guanya aquest percentatge de població és de gairebé 6 milions d'euros en el mes. I aquests 6 milions d'euros són el 9% del total de rendes, si comptem també les rendes del treball, que són el 85%, i altres rendes com ara podrien ser o les pensions o accions, no? Aquestes altres serien el 6%. Aquest percentatge de rendes immobiliàries és important si ho comparam amb altres ciutats. En aquest gràfic se pot veure dels ingressos immobiliaris del total en els municipis de Formentera, Palma, Barcelona, Madrid i Eivissa. Podem veure que la ciutat d'Eivissa és, per exemple, el doble de rendista que Madrid, on a Madrid el percentatge de rendes immobiliàries respecte al total és del 4,5%. En canvi, també hem de dir que Eivissa és la meitat de rendista immobiliari que Formentera, on el percentatge de rendes immobiliaris a Formentera és quasi el 15% del total. A Barcelona, les rendes immobiliàries són 5,5% del total. Si hem vist el percentatge de rendes immobiliàries que representaven del total dels ingressos com a mitjana per tota la ciutat, aquí veiem en funció de l'interval dels ingressos totals de cada persona. Així podem veure que per les persones que tenen uns ingressos totals més elevats, les rendes immobiliàries signifiquen un percentatge dels seus ingressos totals més elevats. És a dir, que la gent més rica té menys ingressos de treball. I en part això és gràcies als seus negocis immobiliaris. I d'altra banda, també les rendes immobiliàries són importants per la gent amb menys ingressos totals, que encara que siguin baixos, representen un percentatge prou elevat dels seus ingressos totals. Bé, els motius que expressen les persones que lloguen els seus habitatges per treure'n rendes són fonamentalment quatre. És una tradició familiar. Per exemple, un petit tenidor de dos habitatges diu, ara no puc llegir. En tenim una altra a la zona de Can Misses. És un pis
que va venir d'herència. Té 3 habitacions, plaça de pàrquing, piscina comunitària i el tenim llogat per 800 euros a un matrimoni que està allí des de que el van construir. És a dir, el varen estrenar ells i quan jo el vaig heretar, el pis, els vaig deixar seguir allí. I segurament és un matrimoni que ja està jubilat. Estaran allà fins que visquin. En segon lloc, també és una necessitat per pagar les quotes de les hipoteques. Per exemple, un petit tenidor que lloga 3 habitatges diu «Lo del ladrillo era mejor inversión que arriesgar el dinero en la bolsa o que los bancos que gestionen este pequeño capital, porque tampoco era mucho». Y eso, al tener hipoteca se ha podido ir pagando poco a poco, se ha ido manteniendo con el alquiler y poco a poco irlo compensando hasta el día de hoy. Un altre motiu era l'habitatge, que és una bona inversió que mostrava una altra rendibilitat que permetia assumir el risc d'endeutar-se a llarg termini. Per exemple, un petit tenidor que actualment no lloga cap habitatge, però diu «Aquí en Ibiza, de siempre, sobre todo los ibicencos, ha sido una forma de ahorro. Con los resultados de una temporada compraban un piso con hipoteca o sin hipoteca, porque sabían que al año siguiente piso que compraban, lo alquilado, al piso alquilado, y tenían para pagar la hipoteca, mejor que un banco». I un altre exemple, sí, és un ingrés extraordinari que contemplen les rendes del treball. Aquí diu, tenemos que aprovechar de los ingresos de la casa para los meses de invierno para la familia. Es un ingreso muy importante para mantener la familia. Com s'ha exposat abans, el grup de no propietaris és el 65% dels residents i d'aquests, les persones llogateres són les més nombroses, que són el 47%. Aquí he calculat l'esforç econòmic d'aquestes persones per pagar el seu habitatge amb el percentatge de salari que necessiten per pagar el lloguer i els resultats mostren que només el 16% de la població llogatera paga menys del 30% del seu salari per l'habitatge. Això significa que el 84% de la població llogatera dedica més del 30% dels seus ingressos a pagar el lloguer i que, per tant, està patint un procés d'empobriment degut a la qüestió immobiliària. No? Aquest procés d'endeutament té lloc a diferents graus d'intensitat, com podeu veure en aquest gràfic. Aquí tenim aquest esforç econòmic distribuït entre els barris d'Eivissa i on es representen dos tipus de tendències. D'una banda, els barris on hi viuen les persones que han de fer un esforç més econòmic més gran, més del 50% del seu salari, que són els barris allà on els preus són més alts, com per exemple Dalvila o el Passeig Marítim. Destaca sobretot Dalvila, ja que és un dels barris amb els salaris més baixos del municipi i el preu per metre quadrat més elevat. I d'altra banda, s'eixample és allà on hi viuen de mitjana els llogaters, s'eixample és allà on de mitjana els llogaters no hi destinen menys de la meitat de salari. És a dir, que és l'únic barri on els llogaters no s'estan empobrint. Seria s'eixample. Doncs com s'ha anat visibilitzant des de la crisi del 2008, la dificultat creixent del pagament de lloguers és igual que les hipoteques, ha conduït a l'expulsió de les persones de les seves llars a través dels desnonaments i les execucions hipotecàries. A Silla d'Eivissa han calculat que hi ha hagut una mitjana de 250 desnonaments per impagament de lloguer cada any des del 2008. I ja per entrar a la darrera part de l'anàlisi de la qüestió immobiliària a Eivissa, m'agradaria ensenyar-vos una proposta d'anàlisi que he plantejat per valorar de quina manera l'habitatge pot ser un element clau per tenir un estatus determinat i quin rol juguen els processos de mobilitat social. És la primera vegada que ho present, així que estaré oberta a les vostres crítiques per sortir d'aquí amb propostes de millora. No? Bé, doncs per fer-ho, en primer lloc he establert unes categories socials des de molt baix fins a alt i he distribuït la població segons la suma del total dels seus ingressos de treball, les seves rendes immobiliàries i altres rendes i la resta
de les despeses immobiliàries. Així s'estableixen categories que integren la posició social de les persones en la seva situació immobiliària. Aquestes les anomen classes d'habitatge o classes immobiliàries. D'acord amb aquesta estratificació, la ciutat d'Eivissa, el 50% serien d'estatus baix, el 24% molt baix, el 20% mitjà, 2,5% mitjà alt i el 2,4% molt alt. En segon lloc, a partir d'aquesta estratificació, he calculat el percentatge de població que canviaria d'estrat si no captés rendes immobiliàries. I aquest seria el 5,6% de la població total de la ciutat. Bueno, aquest model indica que els estrats més alts serien més petits i els més baixos més grans. És a dir, en una hipotètica ciutat sense rendes immobiliàries, hi hauria menys gent rica i més gent molt pobra. O el que és el mateix. El negoci immobiliari permet que hi hagi més gent de classes més altes alhora que facilita l'1,7% de la població pugui sortir de les classes més baixes i el 2% de la població pugui sortir de les classes baixes. En tercer lloc, he calculat els percentatges de població que baixen de categoria a causa de les seves despeses immobiliàries. Aquest grup representa el 31% del total de la població. En l'hipotètic model que representa una ciutat sense despeses immobiliàries, els estrats més baixos se reduirien des 24 en el 8,4% i els estrats mitjans i més alts s'ampliarien. El mitjà de 20 en el 31% i el mitjà alt del 2,5 en el 4,7. En altres paraules, les despeses immobiliàries fan baixar d'estrat social en el 31% de la població, especialment d'estrats mitjans a baixos, el 12%, i d'estrats baixos a molt baixos. Aquí es presenta, doncs, la variació total d'estatus o de classe immobiliària en funció d'aquesta anàlisi. En resum, d'aquesta anàlisi apunta que l'habitatge és un element clau per la mobilitat social i que significa un ascensor per al 5,6% de la població d'Eivissa i alhora un descens per a un 31% de la població. Per tant, un element que implica l'habitatge, una mobilitat per al 37% de les persones residents. Evidentment, aquesta mobilitat social es tradueix a mobilitat especial, en barris que s'omplen i barris que es buiden. Aquest mapa mostra aquests moviments. Els barris en vermell són els que perden població i els barris en verd són els que en guanyen. Per tant, el moviment de població va des de la costa cap a l'interior. En la pèrdua de població destaca a barriades que s'ubiquen al llarg de la costa i amb activitats turístiques, per exemple, les Figueretes és l'exemple més clar, i l'augment de població s'intensifica a les zones d'interior. Can Cantó, Can Escandell, Cat Serres o Esclot. Són barris que en general ja venien suportant un pes demogràfic molt important i que encara l'han augmentat. Aquests moviments de residents, que possiblement molts no siguin voluntaris, sumats i combinats a les darreres dinàmiques, bé, a altres dinàmiques de desigualtat en l'especialització dels preus, de la turistificació, del diferencial de renda, dels habitatges de lloguer turístic, dels desnonaments, entre d'altres, fa que la ciutat també presenti diferents estadis de gentrificació. En aquest mapa se mostra fonamentalment que ja hi ha barris com els de Dalt Vila, la Marina o els Passeig, que ja tenen un procés de gentrificació que s'ha consolidat i sobretot que hi ha un barri que està en un procés més incipient de gentrificació, que és el barri de les Figueretes. I finalment m'agradaria acabar apuntant algunes idees. Bueno, que la situació de l'habitatge a la ciutat d'Eivissa ha creat una ciutat de contrastos, una ciutat polaritzada entre aquells que són propietaris o rendistes immobiliaris i aquells que han de dedicar més del 30% d'ingressos a pagar el lloguer o que han de viure en un infrahabitatge o són persones sense sostre. La desigualtat a Eivissa no només se consolida, sinó que s'amplifica tota la seva geografia. La renda immobiliària juga un paper diferenciat d'acumulació i de supervivència.
I finalment, que la situació d'habitatge de les persones juga un rol que defineix el seu estatus social. I en aquest sentit m'agradaria acabar aquesta conferència amb una proposta, segurament una mica polèmica, però que vull apuntar, i és que penso que en aquest context de financiarització urbana cal pensar de quina manera se podria reconceptualitzar la classe integrant-hi la qüestió immobiliària, ja que, com he intentat demostrar, la propietat d'habitatge juga un paper clau en la posició socioespacial. Moltes gràcies. Aquesta conferència complementa els dos viatges que recentment ha organitzat la societat. Al setembre del 23 només a Eivissa i al març del 24 a Eivissa i Formentera. No? Bé, crec que és molt suggerent. A més, tu mateix has llançat ja aquí un repte, vinga, una proposta, a veure què es pot dir. Doncs tenim una estona ara per poder conversar sobre aquests problemes de l'habitatge i amb la Sònia i entre tots plegats. Per tant, endavant. Sí, ara portaran el micro, perquè com que recordeu que està també online, no sé si des de remot també es poden plantejar preguntes. Pregunto al tècnic. És possible plantejar preguntes des de remot? Que no sé si les veurem aquí, no? Ara aquest ordinador no funciona. Molt bé. Algú vol trencar el gel? Moltes gràcies, Sònia, per aquesta magnífica presentació i també per aquesta proposta de conceptualització d'estratificació social atenent no només a la renda, sinó també a la situació immobiliària. És precisament sobre això que volia fer una pregunta que potser no he entès bé. En la classificació de les despeses immobiliàries, entenc que per un costat, no?, i comptem els ingressos de renda, els ingressos immobiliaris, els altres tipus d'ingressos per accions, etc., i després hi restem la despesa immobiliària. En la despesa immobiliària hi posem els lloguers i les hipoteques, però les hipoteques no són pas despeses, sinó que és inversió. Com podríem fer per integrar la patrimonialització en aquesta conceptualització? Perquè, és clar, no és pas el mateix, diguem-ne, la posició del llogater que veu mermar els seus ingressos, diguem-ne, sense retorn, que no pas aquell que paga hipoteca i patrimonialitza aquesta despesa, o almenys una part d'aquests recursos, ja que una part va com a servei del crèdit cap al banc, però una altra part, no?, li permet accedir a la propietat que després serà seva patrimonialment. Has de tornar a presentar. Gràcies, Oriol, per la teva pregunta. M'ha agradat molt que me la fessis perquè és una... Bueno, com ja us he dit, aquests resultats les acab de treure i és la primera vegada que hi estic pensant i per això m'agrada així com exposar-los. Sí, o sigui, com ho he fet, és considerant igual el lloguer que la hipoteca. Però ara que ho dius, crec que evidentment tens raó i pensaré com fer-ho ara mateix. Però sí, és vera, clar, no és el mateix, perquè sí que se patrimonialitza. Si tens alguna idea, serà molt ben rebuda. Sí. Que fins i tot la gent que diu doncs viure en una caravana, en un rulot, doncs els fan fora. Bueno, doncs què pensen fer? Matar-los o tirar-los al mar? És que jo no entenc que no reaccionin davant d'una situació de 2.000 euros per una, o 1.800 per una habitació, per una vivenda de 30 metres quadrats. A mi això em sembla una aberració, o no? No ho sé, m'ho sembla a mi. Gràcies a Déu no em trobo en aquesta situació, perquè si no... I pensen fer alguna cosa l'Ajuntament i el Consell o
el Parlament de les Balears, bueno, ara estan en molt males mans, però bueno. Però ben t'han carregat un estudi, no? Bueno, això era fa un parell d'anys, ara ja. Sí, és a dir, de cada vegada la situació s'està com agreujant més, és més complicat, però també hem de pensar que és difícil per uns, però també és molt beneficiari pels altres, per uns altres. Llavors, per tant, com hi ha aquesta contradicció que de moment no s'està resolent, sinó que s'està agreujant. Les polítiques, classes municipals, pues, van sent, depèn de quin govern hi hagi a l'Ajuntament cada vegada, pues, potser fa més o menys habitatges de protecció oficial. De moment, no, a nivell de govern, no se vol regular els preus. És a dir, de moment no pareix que se vagi a posar cap tipus de solució concreta. Hi ha com algunes solucions com molt puntuals, per exemple, en els metges o en els professors, de vegades els hi habiliten alguns espais, o per exemple, tampoc hi ha cambrers que vulguin fer feina, i els hotelers pot ser de vegades els hi posen habitacions, perquè si no tampoc tenen cambrers. Però clar, són un tipus de situacions que són inestables i que genera una societat molt precària de cada vegada més. Sí, si em permets, clar, has començat parlant d'habitatge i has acabat dient que s'amplifica la geografia de la desigualtat. No? I clar, aquest és un dels temes, o sigui, es presenten uns mapes on sembla que les Illes Balears doncs siguin els que tenen una renda més alta, que estan molt bé i tal, però bueno, el que està fent és augmentant aquestes desigualtats. No? I de fet, aquesta distribució de l'habitatge acabant amb sobre rodes i sobre l'aigua, no? Doncs d'alguna manera denota això. Llavors, per altra banda, clar, dius, el 47% de gent que està pagant lloguer, més tots els altres que estan ja encara, diguem, en situacions encara més precàries, no? O sigui, més de la meitat de la gent que està en aquestes situacions així precàries. Després resulta que al moment de les eleccions això no va afavorir llistes electorals que tinguin com a preocupació d'arreglar el problema de l'habitatge. No? Com es menja tot plegat? Clar, és que en el discurs tots els partits polítics sí que consideren que l'habitatge és la situació més preocupant de si, en aquest cas d'Eivissa. Després, una altra cosa és el tipus de polítiques que plantegin. Clar, per exemple, quan el discurs hegemònic és que falta sòl per construir més habitatge, no? Quan realment la major part de la població pot ser que se cregui aquest discurs i si hi ha un partit que proposa promoure més habitatge, a més privat, clar, jo crec que aquí el tema és veure bé, o sigui, com desmuntar aquest tipus de discursos, no? Crec que això és una feina com des de la geografia molt important per fer, per exemple. És que m'ha cridat l'atenció quan mostraves aquesta última fotografia de tot aquest terreny expectant tan enorme. Suposo que tot això era terreny expectant, no que es veien zones ermes encara, no construïdes, però al voltant ja d'espais edificats. Llavors la pregunta era, des del punt de vista del planejament o el POUN, el que tenen allà, tota aquesta situació que estàs explicant tu, com té traducció d'alguna forma o una altra en allò que s'està proposant, o si té influència o no té influència, o sobre les polítiques que pugui haver-hi al darrere per fins a cert punt intentar reconduir, encara que sigui molt parcialment això, és a dir, tot aquest terreny que està allà, davant del que tu expliques, que simplement esperar que la tendència sigui pel mateix camí buscant aquest oportunisme o renda el valor de canvi o què hi ha?
Bé, jo crec que és aquest, no? El discurs, el discurs oficial, diguéssim, és que s'oferta i se demanda, no? Per tant, el discurs és que falten més pisos, quan no es veu, perquè en aquest estudi que varen fer, per exemple, varen trobar 1.000 pisos buits, i aquests 1.000 pisos buits no se n'està fent res. De fet, l'Ajuntament d'Eivissa ara mateix té aquest estudi amb els 1.000 pisos buits localitzats, geolocalitzats, en l'adreça i el número, i els podria utilitzar per fer algun tipus de política, no? Però en lloc de fer això, pues prefereixen seguir amb el discurs de no hi ha oferta. Però clar, també no hi ha oferta, bueno, hem vist l'oferta, 10 pisos a menys de 2.000 euros, 10, clar, no hi ha oferta, clar, no hi ha oferta, però perquè quant de lloguer turístic hi ha? És a dir, sí que se podria actuar d'alguna altra manera, però se segueix com en la mateixa línia que ha conduït en aquesta situació. I per això de cada vegada s'intensifica més aquesta situació. Francesc, per sí, la meva pregunta era sobre aquest el tant per cent dels propietaris, quina quantitat són autòctons, és a dir, propietaris que resideixen a Eivissa o de la propietat aquesta en mans finalment de qui està? De fons voltors internacionals, de gent que viuen a Palma o viuen a Barcelona i a Madrid, o qui són la nacionalitat finalment? Perquè finalment els illencs també quedeu colonitzats. Sí. Per part de... Bé, aquest estudi és d'Eivissa Vila, no és de tota Silla. Llavors, els propietaris que jo tinc dins la meva base de dades, diguéssim, són residents. Sí que n'hi ha, quasi tot, la majoria són espanyols, ara no recordo el percentatge, si vols després t'ho cerc i t'ho dic, però sí que la majoria són espanyols. I després també, ja que no ho he apuntat aquí, però també ho tenim recollit, el percentatge de propietats que són empreses i els propietaris que són titulars, digues, persones físiques, no? D'empreses n'hi ha, crec que eren unes 100. Vull dir que, però a la ciutat aquest problema no seria el més greu. És a dir, no és que tota la ciutat ara estigui en propietat estrangera. No, de moment no és aquest el tema. Bé, abans que res, agraït per la intervenció. I el que deies ara de la població estrangera, que no, de moment no... diguéssim que no preval la població estrangera propietària, vostè pensa que la tendència pot trencar-se? Vull dir, a la llarga, que prevalgui la població estrangera llogatera, propietària, amb hipoteques, o preveu que es pot estancar, anar a la baixa? Què preveu? Merci. Sí, gràcies. Sí, no, que de cada vegada estan comprant més estrangers, això... Està clar. Crec que ara mateix les compravendes no me'n record, crec que el 60% de les compravendes, però t'ho puc cercar també, ara no me'n record, però crec que era com un 60% que sí que són estrangers. Clar, és a dir, ara mateix no, però la compravenda sí que de cada vegada és més estrangera. Bé, una situació preocupant i que de moment no es veu massa la sortida pel tema clau que és la financiarització, no, de l'habitatge i que passa per un bé mercantil i no per un bé essencial, no? Però això també passa amb l'aigua, passa amb altres coses i que o tenim una revolució completament que em posi potes en l'aire tot el món o si no això continuarà així. No? Bé, si no hi ha més preguntes o comentaris, doncs ho deixem aquí i jo primer doncs, vull agrair-li molt especialment a la Sònia
aquesta conferència, també les explicacions que ens va fer in situ, doncs, tant a Formentera com a Eivissa. Crec que ha estat un cicle que ens ha permès acostar-nos a les Illes Balears i concretament doncs, a les Pitiuses, que s'ha d'acabar en uns mesos amb la publicació d'un llibre que esteu fent amb el Nofre i que estem esperant doncs, amb candeletes. I, per tant, doncs, endavant amb aquesta publicació i amb tots els treballs que esteu fent. No? Agraït doncs, per la teva participació avui i també doncs, a tot el públic i també amb els que ens estan sentint en remot, que no hi ha ningú en aquest moment. Bé, doncs som els que som aquí. Gràcies i fins a la propera.